Hola, sóc el Benji, tinc quasi 9 anys i visc a Barcelona. I jo ja he fet projectes amb Documenta. A mi m'agraden moltes coses, el cinema, els contes, la música i el kung fu. Però el que més m'agrada és l'arqueologia. Un dels projectes que he fet amb Documenta va sobre el Senyor dels Anells, que m'agrada molt perquè vaig posar fotografies del Frodo, del Gandalf i de l'Aragorn. També vaig posar la meva veu fent els protagonistes. A més, faig projectes amb els meus cosins de Madrid. Un sobre faules que vam posar les nostres veus i vam buscar fotografies. El meu projecte preferit va sobre la tomba de Tutankamon, perquè de gran vull ser arqueòleg. Bueno, egiptòleg. I com em documenta, puc aprendre i ensenyar moltes coses. Vaig fer un projecte per a la meva germana petita, perquè aprengui els dies de la setmana.